el tema del radar, perquè en teoria ens ha de creuar aquest arc de tempesta i després tindríem la nit. Sí. Colarte el barranco de Medina. Mira, mira. El veus el fil, no? Sí. De fell. Estic gravant pantalla, eh? Estic aquí al costat de l'alcalde de Mediona. Vale, Pep, fes-te més, que ja tinc la teva vale. Està punxant. Doncs jo no... I aquí creua, veus? Que creua per aquí. Hi ha un Big Bang blanc, aquí hi ha com ferralla i no sé què, i hi ha un Big Bang blanc que ens ha fet pensar que era el cotxe, i hem marcat control, és aquí el cotxe li ha posat un quart. Sí, sí. Vale, però hem de canviar. Que quedi clar el canvi que és. Sí, dona. Fa ben bé cotxe i vaig avançant, vale? Veus bé? Sí, vaig apropant, vale? Vaig